Per què s'explica aquest increment de 240 milions d'euros? Bé, en primer lloc, saben vostès que el govern de les Illes Balears ha emprès un conjunt de mesures per recuperar drets. Drets dels empleats públics que han de revertir necessàriament amb un increment de la prestació de serveis públics en els ciutadans de les illes balears. Ja dic, per naltros, per naltros és prioritari complir amb qui mos cuida. Cuidar a qui mos cuida. I això ha de revertir necessàriament, això sí, amb un increment de la prestació de serveis públics a tots els ciutadans de les Illes Balears i molt especialment en els serveis públics fonamentals de sanitat, educació i serveis socials.